Helena, què és aquesta llufa de vestit que estàs fent? Señor, no me insulte. Pues a mí me agrada. Este es el mejor vestido que he hecho en mi vida. Pero mirad, la caída que tiene. Mirad y qué aberturas que tiene. Miradlo. Ja lo veo ja. Però mira, aquí sembla que hi ha un tall. Sí. Pues a mí me agrada aquest vestit. Y a mí también. Y a mí también. Patrucho. Claudi, bé. Aquest vestit és una merda. No em penses en l'altra orella? Señora, por lo que más queréis, no os lo pongáis jamás, es una porquería, no os sienta muy mal, es horrible. Pues, doncs a mí me agrada. Pero señora, bien pensado, es que este vestido es que no hace para usted. Doncs mira, a mi m'agrada, Patrucho. Sí, soc la teva dona i vull que em tractis com a tal. I no com aquest vestit, que jo no soc de posar i treure. M'has sentit? Estàs insultant el meu gust. Jo vull el millor per tu. Però això no és un vestit. Això és un bunyol. Ja el podem treure d'aquí. No em facis enfipar, Ja saps que jo de seguida perdo la corda i puc fer qualsevol tonteria. Però per què ets així? I tu per què ets així? I ningú t'ho retreu. Encara més, dius que t'agrada ser així. I no es veu que vulguis canviar per res ni per ningú. I mira, deixa'm en pau aquesta. Però tan poca cosa sóc per tu. Per mi, ets la cosa més important de la meva vida. Però no veus com et poses. Treus de polleguera i un dia farem una animalada. Torna'm a dir que sóc el més important. I és clar. Señor, un correo. Mira, aquesta mare que vol que anem allà, ens hem de posar en camí. Mira, veus? Ja no tens res per posar-me. Doncs hi anem amb el que tenim. El que enriqueix més a la persona és el seu esperit. Som com som, i molt més tu, que no hi ha manera de fer-te canviar. Va, prepara't. Anem.